i a la Núria li vull comprar vit i el Pomalats, aquest criança. Ah, vale. Amb ella, és la caixera. Sí, 3 senceres i 2 mitges. Avui descobreixo un negoci és bo. Sí, hem de fer venir l'olla. O sigui, primer hi ha l'esperit que us agradi la cervesa. Està malament de sucrat tancat, ens quedem massa tard. Hi ha uns 12 euros. Segons qui diu que no. Si heu de fer el tas de tot arreu... No, tot arreu no. El color ja el noti. No és una salada, és una rosa de Concepció, però a contrallum de la veu Sí que la trobaré, sí. és una calderina. Què tens? És alguna d'aquestes? Avui no la tenim encara, no està. Què li posa? Pot succionar. Els tractaments és no culturatiu, això. Molt bé, gràcies. Molt bé. Cigarreta. Aquesta la té el Vilodi. Preparen un parell de botellets de rosar aquí. Va bé, que aneu bé. Vale, seu. Farem el... Anem?